Bona nit. Perdó, és que semblava les notícies. Yokoso! Nosaltres som a Aventura per Japó. Han passat ja uns mesos, més dels que ens hauria agradat, des que vam iniciar una de les seccions més experimentals del canal. I aquesta és Kotoba Casolà. Aquesta és una secció on parlem de paraules japoneses i catalanes que tenen el mateix so. És a dir, que fonèticament es pronuncien de la mateixa manera. Si no heu vist la primera part, us deixem el vídeo per aquí. Esperem que aquesta segona part us agradi tant o més que la primera, perquè així hi pugui haver una tercera, una quarta, una cinquena i moltíssimes més parts. Avui ho farem una mica diferent. Agafarem totes les paraules i les posarem a dins d'una caixa. Hem d'agafar les paraules i portar-les en una empresa? Una caixa, en sentit metafòric. Una caixa en japonès és una empresa, que és fàcil de recordar perquè pots pensar en la caixa, que ja saps que és una empresa, i així saps que caixa en japonès és empresa. Què et sembla? Coi, tens raó. Ah, carai! No, carai, no, coi. Què m'estàs dient? Què? A veure, un moment. Tu has dit carai i jo he dit coi. I en dir les dues paraules hem format la frase carai no coi. Que no té cap sentit. Si vau veure el primer vídeo, ja sabreu la funció de la partícula no. I si no, mireu-lo. Ah, ja. Marxes? No em deixis aquí sola ara. Però què dius? No vaig enlloc? Em sembla que aquest vídeo l'haurem de gravar 100 vegades, Què? 1000 vegades? Però què dius? Prou, escolta'm una cosa. 100 de 100, no 100 en japonès, que 100 és 1000 en japonès. Sempre que fem aquests vídeos, acabem igual. Anem una per una i així s'entendrà tot millor. Sí, perquè és normal que angoixi una mica, això. Infermera? Jo marxo d'aquí. Vols fer el favor de venir ara mateix a ajudar-me, sisplau, que jo això no ho arreglo sola? Oi, coi, això ja no es pot arreglar. Però tu has vist quin embolic hem fet en un moment? Doncs comencem des de zero, Doncs sisplau. comencem. Et cedeixo els honors de començar a arreglar aquest disbarat, com ja va ser l'últim, però crec que aquest ens hem superat, Començarem, com sempre, pel principi. Sí. La primera paraula de la que hem parlat era caixa. Caixa, tal com sona en català. Caixa, la caixa, una caixa, significa empresa en japonès. Quines coses, que es descobreixen veient els vídeos d'Aventura per Japó. No sé, és un bon moment per si no estàs subscrit, doncs, si vols, li pots donar un like i una subscripció i t'ho agrairem moltíssim. Aprendre de manera divertida. En el cas de la segona paraula, koi, la vincularé amb la tercera, perquè koi i carai són dues expressions que en català fem quan indiquem sorpresa o no sé, ens adonem d'alguna cosa, koi o carai. Però en japonès, el koi, suposo, no sé si us deu sonar, però és un tipus de carpa. I la paraula carai és picant, vol dir que pica, que alguna cosa pica. Per tant, és el joc de paraules que hem fet. I que ben explicat que ho has fet. Doncs mira, d'aquí al futur seré professor de japonès. Saburi sensei ni naru. La següent paraula que ha sortit en la nostra petita interpretació era ja. Ja, en català, quan dius ja estic, ja he arribat, ja vinc, no? En japonès la paraula ja és per acomiadar-se, no? Una expressió molt típica és jane, i a vegades els dorames, i sobretot els animes, ho fan més curt i directament diuen ja. D'això m'agradaria transmetre-us un consell que sempre ens diu la nostra professora, la Laura Sensei. I ella ens comenta que quan es parla col·loquial en japonès sempre és retallant coses. És a dir, que quan més llarga és la frase, més solemne, més formal seria, i quan més curt, més col·loquial. Per això entre amics s'acostuma a despedir dient ja. En el cas de la següent paraula hem de dir que és una recomanació de l'usuari Ereza que ens va escriure en la primera part del Kotoba Casolà i per tant hem decidit incloure-la i li volem donar les gràcies per participar tan activament. Aquesta paraula, sen, sona igual que la nostra paraula per comptar 100. I 100. En aquest cas, ens hem centrat en la paraula 100 de número, el número 100. Justament, en japonès, la paraula 100 significa 1000.
ja és curiositat que justament 100 siguin 1000. És una petita confusió molt divertida que li dona sentit en aquesta meravellosa secció. Entrem a l'última d'aquesta petita interpretació, aquest joc que ens agrada tant fer als principis, i és Kangoshi. Kangoshi ho hem fet venir bé per que signifiqui les paraules que angoixi, i és que angoixi algú. Però en japonès la paraula kangoshi és infermera, i ho hem utilitzat jugant amb les paraules que angoixi en català i aplicant-ho a la paraula japonesa. Com a plus, us donarem un parell de paraules més. La següent paraula és miru. Què miro? Mira el que vaig a dir i calla. Perfecte. La paraula miru és magnífica perquè comparteix so en japonès i en català i a més comparteix el significat. Miru en japonès és el verb mirar en la seva forma diccionari i en català miru és del verb mirar, jo miro. I per acabar, hem decidit fer-ho amb una paraula que també ens sembla molt divertida. I aquesta és la paraula kisu. Kisu? Exacte, però no. Kisu és això. El japonès té moltes paraules que deriven de l'anglès, i aquest seria un cas, perquè kisu ve de la paraula anglesa kiss. I a més, sona com kisu, que és com anomenem aquí a Catalunya els gossos. Esperem que hagueu passat un ratet molt entretingut aprenent amb nosaltres sobre les paraules que sonen igual en català i en japonès. S'ha de dir que queda demostrat i reconfirmat que amb aquesta secció ens ho passem molt bé. La veritat és que no sé per què portàvem tant de temps sense fer una segona part, però si us agrada, si li doneu el vostre suport i tal, entendrem que voleu una tercera part. Així que dir-vos que moltíssimes gràcies, que ens podeu seguir a les xarxes socials. A quines xarxes socials ens poden seguir? Facebook, Twitter, Instagram, Twitch. Pensava que te la deixaries aquesta, No, me la deixaria. Recentment també ens podeu seguir a Twitch. Un cop més, moltíssimes gràcies i ens veiem al proper vídeo de... Aventura per Japó!